O sigui, jo vaig anar a fer-me la revisió anual i em van dir pues, que s'havia de treure, que tenia un tumor al rinyó dret. Jo no vaig tenir cap sintomatologia. És a dir, jo va ser un tema familiar que vam voler comprar un esfigmomanòmetre per prendre l'atenció. I em va dir, tu també te la tens que prendre. Jo em trobo perfectament. Jo en aquella època feia pues, això, no? Uns 25-30 quilòmetres setmanals de córrer per la muntanya i em trobava perfectament bé. I, no sé, aquell dia estava, em sembla, que 16-10 o tal. I vam dir, home, estàs una mica alt, tindries que mirar-t'ho. I llavors em van fer un protocol per descartar quin era l'origen d'aquesta hipertensió. Tindrà aquestes proves per descartar-ho. Una d'elles és l'ecografia abdominal. I en aquesta ecografia abdominal em van trobar un tumor a nivell del ronyó. I amb els meus companys em van aconsellar que em tenia que fer una operació quirúrgica per refer la resecció d'aquest tumor. Molt ràpid. Si m'ho van dir al gener, al febrer, el 9 de febrer, i em van operar. Vaig estar un dia a la UCI i el dia següent em van treure ja el suero, bueno, a la planta, treure el suero, i bueno, vaig estar, no sé si 10 dies, una mica així, 10 dies així, i ja està. I després ja, pues, cada X temps, pues, revisions i coses, però de mi, no em va donar cap medicació ni res. I no em vaig trobar malament, allò de dir, ui, me falta un òrgan o alguna cosa, no, no, vull dir, normal. I així vaig estar fins a, si això va ser l'any 2008, pues, fins al 17, que llavors amb un dels tacs em va trobar el que tenia, bueno, que tenia un altre cop quistes que se m'havien anat al pulmó. Em van operar aquí al Clínic, el doctor Antonio Alcaraz, i em va fer per endoscòpia una resecció de tot el tumor. Estava localitzat en el ronyó i em van proposar fer una resecció i extracció de tot el ronyó. I a dia d'avui només tinc un ronyó. He passat 8 anys bé, però al final d'aquests 8 anys em van trobar dues metàstasis, una al pulmó i l'altra en el conducte on es havia fet l'extracció d'aquest tumor, i llavors em van aconsellar que fes tratament quimioteràpic. Pel càncer de ronyó, no vaig, no, o sigui, quan vaig sortir, doncs, calmants, és l'únic que em van donar, però de medicació, res. El pulmó em van dir que està adormit, està petit, i és el que controlen. Després de l'extracció del ronyó, la vida que vaig fer durant els anys següents va ser normalitzada. No em limitava per fer una vida normal, tant esportiva com professional, com de lleure amb la família. O sigui, que podia fer tota l'activitat després de la recuperació. Sí que després del tractament amb quimioteràpia sí que ha sigut diferent. Del rinyó, bé. O sigui, anava a caminar, perquè caminàvem bastant i tot això, i feia algun viatget, allò, i, bueno, coses d'aquestes, però bé, bé. Això sí, molta aigua, em van dir, has de prendre molta aigua, molta... El cafè no me'l van treure, o sigui, cafè amb llet perquè m'encanta molt, o sigui... I en canvi, el del pulmó, el tractament, doncs ha sigut més, el que més m'ha costat, o sigui, he tingut dies més bons, uns altres dies així, pitjors, però bueno, però positiva. Jo li diria a un pacient, és, primer de tot, que després d'aquesta fase de por, que és molt normal que la tinguis, encara que jo sigui professional de la medicina, també la he tingut i la tinc, però que no tingui por i accepti que ha tingut aquest tumor, que ell no és responsable perquè pot aparèixer a qualsevol persona. Que sigui positiu, que faci, vull dir, que cregui els professionals. No només val el fet de fer el tractament, sinó que tu t'hi posis per millorar la teva qualitat amb activitat física, seguir els controls que et manen els professionals, perquè són ells els que t'aniran fent totes les revisions necessàries, o sigui que el seguiment que et facin els metges és imprescindible per la teva qualitat de vida.